Hola, soc la Maria d'Immobiliària Espígol i estem a Vista Alegre, on veureu un piset de 2 habitacions molt ben conservat. Entrem, tenim en primer lloc a la dreta un bany amb plat de dutxa, és el primer bany. A l'esquerra tenim la cuina, on podeu veure que està en molt bon estat. Continuem i tenim el menjador, la zona de taula, sala d'estar, amb una sortida on es pot gaudir per menjar 2 persones. En aquesta mateixa sortida també tenim la zona de rentador, a la part d'aquí de darrere. Continuem pel menjador i passem a les 2 habitacions. Aquí tenim la grossa, que estaríem parlant habitació doble, exterior, i un bany més complet, amb plat de dutxa més enrasat a terra. I la segona habitació, que estava destinada més a vestidor, però on es podria fer una habitació individual. Això és tot. Gràcies.